I en aquell moment la banca va decidir tancar l'aixeta del crèdit. En el moment en què la banca va decidir tancar l'aixeta del crèdit, tot això que els he explicat fins ara, que era una crisi estrictament financera, va esdevenir una crisi a l'economia real. Perquè sense crèdit l'economia real no funciona. Ni per part de l'industrial venedor, ni per part del consumidor comprador. Si jo sóc un industrial i venc, esclar que venc, però rarament cobro el comptat. Faig una factura a 30, 60, 90, 120, el que sigui. Me'n vaig al banc, porto la factura i dic, escolta, acabo de vendre això. El banc diu, porta la factura, et desconto la lletra i aquí tens els diners avançats a canvi d'un tipus d'interès. Que el banc em desconta la lletra, faré segona, tercera i quarta factura. Que el banc no me la desconta, hauré fet la primera, difícilment faré la segona, la tercera i la quarta. I per part del comprador, exactament el mateix. Si jo haig de comprar aquesta ampolla d'aigua que tinc aquí, doncs probablement la compraré al comptat. Però si jo haig de comprar un frigorífic, si jo haig de comprar un pis, si jo haig de comprar un cotxe, o em donen crèdit, o no hi ha frigorífic, no hi ha pis, no hi ha cotxe. Sense crèdit, el venedor no ven i el comprador no compra. I quan en una empresa, quan en una economia, el venedor no ven i el comprador no compra, com se'n diu d'això? Crisi, exactament, crisi. Com responen les empreses en aquesta paraula crisi? Amb una altra paraula que vostès coneixen i que es diu ERO, Expedient de Regulació d'Ocupació. Dit d'una altra manera, gent al carrer. Hi ha hagut empreses que han fet ERO amb tota la necessitat del món. Pobretes estaven penjades i no hi havia manera d'aguantar-les. Però també els asseguro que hi ha hagut algunes empreses que han fet ERO amb totes les galtes del món. Un parell d'exemple d'empreses en galtes. Primera, SEAT. SEAT l'any 2009 va posar al carrer a 5.000 persones. Per cert, ara n'està recuperant algunes d'elles. La pregunta era molt senzilla. Calia que l'any 2009 SEAT posés al carrer 5.000 persones? Bé, depèn. Si SEAT perd calés, potser sí que cal. Si SEAT guanya diners, potser no cal. Com que l'expedient s'havia produït el 2009, vaig anar a mirar el balanç de SEAT del 2008. I efectivament el 2008 SEAT havia perdut diners. Amb la qual cosa, aparentment, quedava justificada l'expulsió d'aquests 5.000 treballadors el 2009. Però em va venir una tafaneria al cap. Això és el que havia passat el 2008. I el 2007, què li havia passat a la SEAT? No, el 2007 havia guanyat diners. Ah, molt bé. I el 2006 havia guanyat diners. I el 2005 havia guanyat diners. I el 2004, i el 2003, i el 2002, i el 2001, i el 2000, i el 99, i el 98, i el 97, i el 96, i el 95, i el 94, i el 93, i el 92, i el 91, perquè em vaig cansar de mirar-ho més, tots aquests anys SEAT havia guanyat diners. Vaig calcular que només els 5 darrers anys, abans que els hi arribés la crisi, si sumaves els beneficis de SEAT durant 5 anys i el dividies pel número de treballadors, cada treballador havia aportat a SEAT un benefici d'1,5 milions d'euros. No que cada treballador hagués guanyat 1,5 milions d'euros, ja se suposen vostès que no van per aquí les coses. Havia fet guanyar SEAT 1,5 milions. Què hauria pogut guanyar un treballador de SEAT? 20, 25? Va, 30.000 euros l'any. 30.000 euros l'any multiplicat per 5 anys vol dir 150.000 euros. Tu, treballador de SEAT, guanyes 150.000 euros, li fas guanyar a la SEAT 10 vegades més, 1,5 milions, durant des del 91 fins aleshores. Arriba l'any número 20, les coses van una mica malament i resultat, de petites a la calle, sense cap escrúpol. Un cas encara pitjor, nefast absolutament, Nissan. Nissan no ha expulsat a ningú, s'ha de reconèixer, però ha fet una cosa que no sé si és millor o pitjor. Ha fet un pacte amb els sindicats, el qual Comissions Obreres s'ha negat a firmar, pel qual no els hi pujaran ni un sol euro de salari els propers 4 anys. És que va malament Nissan? No. Mirin, si vostès agafen el balanç de Nissan, no de 5 anys, com en el cas de SEAT, d'un sol any, i el divideixen pel número de treballadors que té Nissan, cada treballador li fa guanyar 500.000 d'euros a Nissan. Com pot ser que a tu, treballador, li facis guanyar 500.000 d'euros a Nissan i l'empresa t'ho agraeixi dient que no puja el sou els propers 4 anys? Quin argument ha donat Nissan? Inconcebible. Que si en lloc de tenir la planta a Catalunya la tingués a Sud-àfrica, guanyaria 800.000 euros per treballador en lloc de guanyar-ne 500.000. Impresentable, impresentable. S'ha de processar els directors de Nissan si són capaços de fer una cosa d'aquestes. El guany té uns límits, i la racionalitat i la moralitat també. No es pot ser perfectament immoral, com són els directors de SEAT i els directors de Nissan. I mentrestant, què passa? Doncs que el número d'aturats va creixent i va creixent i va creixent perquè les empreses fan ERO i fan ERO i fan ERO. A quan ha arribat el número d'aturats? Vostès ho saben perfectament.
a 5 milions d'aturats a l'estat espanyol. Podem protegir en aquesta situació de crisi a 5 milions d'aturats, donant-los l'assegurança d'atur, donant-los prestacions socials, etc. Doncs ho veig molt difícil, perquè protegir a 15 o 20.000 persones és possible. Protegir-ne 5 milions és gairebé impossible. A no ser que fem una cosa que se'm va ocórrer l'altre dia, i com que se'm va ocórrer, i a més a mi l'altre dia, és pèssima, però els hi explicaré. Mirin, una universitat que hi ha a Barcelona i que es diu Pompeu Fabra va presentar públicament un estudi estudiant quin era el nivell de frau fiscal que hi havia a Espanya. I van dir que, d'acord amb les seves estimacions, el frau fiscal a Espanya era de 80.000 milions d'euros a l'any. Immediatament després que sortís aquesta notícia, els dos més grans gremis d'inspectors d'Hisenda d'Espanya van certificar que la xifra de la Pompeu Fabra era certa, que ells calculaven que 80.000 milions era el que es deixava de pagar cada any. Quina és aquesta idea tonta que se'm va venir al cap? Doncs, home, si fossin capaços de recuperar aquests 80.000 milions i els repartíssim entre 5 milions d'aturats, a cada aturat li tocarien 16.000 euros. A una casa amb 2 aturats tindrien 32.000 euros. A una casa amb 3 aturats tindrien 48.000 euros. No es viu malament una casa amb 3 aturats amb 48.000 euros l'any. Però per aconseguir això, què convindria? Rescatar el frau fiscal. Hi ha alguna voluntat política de rescatar el frau fiscal? Cap ni una, ni aquí ni enlloc. Mirin, ara fa unes setmanes a França va ser processada per frau fiscal la senyora més rica del país. Es diu Liliane Bettencourt i és la propietària d'aquests famosos laboratoris de perfumeria que es diuen L'Oréal. Aquesta senyora és la més gran estafadora d'impostos de França. Però una altra cosa, no sé si ho saben, sortia l'altre dia al diari, la senyora Bettencourt va ser ara fa 5 anys la persona que més diners va regalar a un tal Nicolas Sarkozy per finançar-li la campanya electoral. I una altra cosa, el pare de la senyora Bettencourt, ara fa més de 70 anys, va ser el francès que més diners va regalar al govern nazi de Vichy, dirigit pel mariscal Pétain, perquè oprimís tant com volgués en els resistents francesos de la Segona Guerra Mundial. De tal palo, tal astilla. Però un diari deia és que aquesta senyora Bettencourt s'ha equivocat. No li calia fer-se processar, no li calia. Si ella s'hagués informat una mica, s'hauria donat compte que se'n podia sortir sense pagar impostos. Per què? Perquè a França existeix un departament del Ministeri d'Hisenda que s'anomena Departament de Grans Fortunes, que assessora a les grans fortunes franceses explicant-los quines inversions desgravables poden fer cada any per arribar a fi d'any sense haver de pagar ni 5. Això que jo sàpiga a Espanya no existeix, però hi ha una cosa que s'hi assembla, de la qual potser vostès han sentit parlar alguna vegada, i que es diu SICAV, les societats d'inversió de capital variable. Aquells que tenen més diners col·loquen els diners a la SICAV i de la rendibilitat que obtenen a final d'any tan sols paguen l'1% de fiscalitat. Quan vostès fan la declaració de renda, rarament se'n deuen sortir amb menys un 15, un 20, un 25, segons l'esclat que els hi correspongui. Doncs aquesta gent se'n surten amb un 1%. Qui són? El diari ens deia l'altre dia qui eren els dos primers personatges de la SICAV. Un primer es diu Emilio Botín i, com els he explicat fa una estona, la seva senyora acostuma a anar a concerts. I la segona és un personatge que figura com l'home més ric d'Espanya i cinquena major fortuna del planeta, un tal Amancio Ortega, amo d'una sèrie de botigues impresentables per l'explotació laboral que fan, no en aquí, sinó en els països que s'ho contracten al tercer món i que es diuen Zara i Massimo Dutti. Així estan les coses. Per cert, parlant del senyor Botín, no puc deixar d'explicar-los una anècdota. Això que fa de posar els diners a la SICAV és legal, però en canvi no fa massa, una jutgessa de Madrid que es diu Teresa Palacios el va cridar per un tema que no era de la SICAV, era un tema que tenia a veure amb la seva condició del Banco de Santander, del qual n'és president. Aquesta jutgessa li va dir, senyor Botín, vingui. He estat mirant xifres i números. El Banco de Santander ha comès un frau fiscal de més de 600 milions d'euros. Vostè és el president, vingui a declarar. Això ho tinc arbitrat en 4 expedients, el primer dels quals suposa 124 milions d'euros. Vingui vostè a declarar, però porti amb vostè els 124 milions d'euros, perquè si no veig clar la seva declaració, vostè podrà tornar a casa seva, però els 124 milions d'euros es quedaran aquí fins que surti la sentència final. Com que el senyor Botín és aimant de la seva llibertat, temps no li va faltar per anar-se'n corrents cap al jutjat amb els 124 milions d'euros abans que li passés res més greu. Però com que la jutgessa li havia dit que aquests 124 milions d'euros s'havien de dur amb efectiu, que és com els volia el jutjat,
el senyor Botín es dona compte que amb efectiu no li cabien a la butxaca. I aleshores va agafar una furgoneta blindada del seu banc i ell i furgoneta amb els 124 milions d'euros se'n van anar al jutjat. Ell va pujar al segon pis a fer la declaració. La furgoneta es va quedar a planta baixa, cosa de la qual ens informava molt bé un diari l'endemà, que feia un joc de paraules ens deia «Ayer hubo un botín dentro y otro fuera del juzgado». Molt bé, finalment la jutgessa li va dir «Miri, senyor Botín, si vol, se'n pot tornar a casa seva. Però els 124 milions d'euros aquí, fins que jo ho digui». En Botín se'n van tornar a casa seva i la jutgessa es va trobar amb els 124 milions d'euros damunt de la taula. No els volia tenir, perquè això és més aviat perillós. I va ordenar que fossin ingressats immediatament a la compta corrent del jutjat, oberta en el Banco Espanyol de Crédito, filial del Santander, presidida en aquell moment per una senyora que es diu Ana Patricia Botín, filla de l'anterior. Quan els periodistes van veure aquesta escandalera, se'n van anar immediatament a visitar el senyor que en aquell moment era ministre d'Hisenda, i que vostès recordaran que es diu Pedro Solbes. I li van dir, escolti, senyor Solbes, miri que diu la jutgessa, que en Botín li està virlant 124 milions d'euros. Se suposa que vostè, com a responsable de les finances públiques, l'anirà a perseguir. I en Solbes, com se l'estiguessin cremant, diu, jo contra en Botín, si no tinc res, és un sant baró, és una persona honorable, estimada, ben educada, no sé què. Per què en Solbes feia aquestes declaracions tan favorables a en Botín? És amic seu o no? Tant se me'n fa. Però en Solbes era en aquell moment el responsable econòmic del seu partit polític. I tots els responsables econòmics de tots els partits polítics, de dreta, de centre i d'esquerra, saben que han de mantenir una bona relació amb els bancs, perquè almenys un cop cada 4 anys han d'anar als bancs a parar la mà a veure si els hi financien la campanya electoral. I cada vegada que el president del govern diu nois, eleccions a la vista, ja tens els responsables econòmics dels partits polítics que comencen una mena de via crucis a veure qui els hi dona els diners. I aquest via crucis té unes etapes clarament definides. Primera visita que cal fer, el partit que vulgui ha d'anar a visitar el Santander. Segona visita, ha d'anar a visitar el Bilbao. Tercera visita, ha d'anar a visitar la Caixa. Quarta visita, especialment en el cas català, ha d'anar a visitar el Palau de la Música Catalana. Un cop fet tot això, i per tant ells deuen saber perfectament aquella dita castellana que diu «Nunca muerdas la mano del que te da de comer». I per tant, cap ministre d'Hisenda s'atrevirà a mordre la mano al senyor Botín o als molts senyors Botins que hi ha pel món. Mai recuperarem aquells 80.000 milions d'euros i mai podrem donar aquells 16.000 que jo volia donar-li a cada aturat. De manera que ens quedem amb un pam de nas. I què hem de fer? Doncs entrar a la part final de la conferència a la que em permeto dir que ja que els governs no fan, jo penso que s'hauria de fer algunes coses. Algunes nosaltres mateixos i altres nosaltres pressionant els governs. La primera, ja els hi he dit, taxa Tobin. Ja hi ha institucions que la comencen a practicar i alguns ministres se n'han començat a fer ressò. Segona, erradicar el frau fiscal. Però no només aquí, també en un altre lloc, que es diuen paradisos fiscals. Un diari que vostès coneixen i que es diu El País, no fa gaire temps ens deia «Los grandes bancos espanyoles». Bé, és veritat que per curar-se amb salut no deia els noms, però quan tu dius «los grandes bancos espanyoles» només et refereixes a dos, que són el Bilbao i el Santander, perquè els altres són medianos o pequeños. Això és com aquell amic meu que deia, mira, jo no penso dir nom, no. Diu, però són uns sants vacancems a la plaça Catalunya. Ja està. Molt bé. Què deia El País? Los grandes bancos españoles disponen de múltiples sucursales en paraísos fiscales en los que se dedican sistemáticamente al blanqueo de dinero procedente de la droga. Bilbao i Santander enganxats amb la droga fins dalt de tot. No en aquí. Aquí fan campanyes contra la droga, en els paradisos fiscals. I jo vaig pensar, doncs ara el Bilbao i el Santander buscaran les pessigolles en el País per haver dit això. Què va? Al cap de 3 setmanes el Santander presentava la seva memòria anual i es veia obligat a reconèixer que tenia sucursals en 15 paradisos fiscals.